Ja sé, si alço la vista al cel aquesta tarda de març, que no haig de caure en el parany de buscar acords o signes en aquella dèbil textura que s'obre silenciosa a l'empara, despoblada de núvols, de tota possible verificació. És només aquest residu tan tènue que jau davant meu qui desencadena la conjectura en el més enllà de l'immediat, aliè a tot llenç o escenari. Què en faré d'aquesta simfonia dins la qual ara mateix habito quan la seva xarxa m'elevi i em retorni a l'anterior, a allò que queda de l'aire?